És a dir, que entre els editors i els autors, sobretot els autors, esclar, ens proposen un llibre que ens fa pensar. En algun moment diuen aquí hi ha més preguntes que respostes, però esclar, quan les preguntes es plantegen ben plantejades és una bona manera d'encarrilar el trobar la resposta. És un llibre escrit, és molt fàcil de llegir, perquè està molt ben escrit i es llegeix molt àgilment. Està escrit, es nota amb tota llibertat, i això s'agraeix, perquè a vegades no exercim tota la llibertat que tenim. Una primera part d'on venim, i venim, fan molta referència a la relació amb Espanya, i amb aquelles expectatives que des de Catalunya, ara que hi ha un govern del PP, aviam si serà una mica diferent, ara que hi ha un govern del PSOE, aviam si serà una mica amic. Doncs això ens ho expliquen molt bé, que nosaltres som molt de bona fe, ho hem intentat tot, però que difícilment podem esperar gaire res. A la segona part, doncs, on som ara? I on som ara arrenca sobretot de la sentència del Tribunal Constitucional que va mutilar l'Estatut. Tot això ho sabem bé, però és que ho expliquen en ple de noms, en ple de referències, és a dir, que s'hi troba molta informació. Això no ho dieu vosaltres, però s'intueix, i jo llegint pensava, és la primera vegada a la història que Madrid, la ciutat de Madrid, té l'oportunitat de ser no només la capital política, que això ho és des que va decidir-ho, però sinó també de ser una capital cultural i de ser una capital econòmica. I en la mesura que té aquesta ambició, el que sí que vosaltres en algun moment parleu de voldrien haver posat 60 milions d'habitants a la Meseta, no? En la mesura en què Madrid té aquesta aspiració, li fem més nosa. Per tant, aquesta dificultat de desenganxar-nos d'uns que, segons com jo soc dels que penso que com millor vagin les coses a Espanya, més llibertat tindrem nosaltres per desenganxar-nos, però al mateix temps aquests èxits i aquesta eufòria nacionalista espanyola, aquest prestigi, ens posa dificultats. La tercera part del llibre, si la segona és on som, la tercera part del llibre és on anem. I doncs aquí ens donen elements per l'optimisme. El camí no és fàcil i hem de començar de nou cada dia, però tenim elements de força, tenim elements d'èxit que ens fan pensar reproduir una frase del Quim Maria Puyal, que diu tenim força i depenem de nosaltres. A mi em feu servir per explicar una cosa que he pensat que la tornaria a explicar, que em sembla que el que estem vivint els catalans és com un procés de reenamorament del nostre país, i estem més disposats a posar-hi hores, a posar empenta i a posar il·lusió per començar de nou amb una etapa que ha de ser engrescadora, que no és fàcil però que ha de ser engrescadora. Parleu també de les diferents cultures econòmiques i polítiques i morals, jo quasi bé diria, i apareix també aquesta vella idea de que els catalans podem ser els protestants del sud d'Europa, D'aquelles èpoques que a l'entorn de Joaquim Ferrer i Jordi Pujol anem quedant-nos aquell grup, ens vam quedar el Correu Català i el Destino, que eren tant un diari com una revista molt important que va marcar tota una generació. I quin és el gran problema que anem tenir? Doncs que anem bé de posar, amb tots els respectes, el Guilfredo Espina, director del Correu Català, i anem bé de posar tota una sèrie de periodistes procedents d'altres sectors ideològics que no eren els del catalanisme polític a fer certes altres coses, o un anarquista, personatge important com era Baltasar Porcel al front del Destino. El país ha canviat i en positiu. Nosaltres en aquells moments no teníem joves, no teníem periodistes joves
desacomplexats nacionalment, no teníem persones diguéssim, que exercissin el periodisme des de la vocació de construir una nació i que no tinguessin les pors i els tics del franquisme. Ara ens trobem amb dificultats per mantenir estructures econòmiques de premsa, ens trobem amb moltes dificultats, fins i tot amb que els poderosos volen seguir sent els poderosos en el camp de la premsa, però tenim un gran avantatge. I és que aquestes generacions que han sortit de les diferents facultats de periodisme del país han generat tota una sèrie de gent. I jo us prego que llegiu en deteniment el llibre, perquè això és un nou llenguatge, sense els tics que fins i tot podria tenir jo mateix, o la meva generació, o la generació que li ve darrere, o que hem hagut de moure'ns amb estructures determinades. Això és una nova gent, uns nous periodistes, uns nous, jo m'atreviria a dir, entre cometes, intel·lectuals, i aquí tenim en Ferran Casas, que jo el vaig conèixer a Euskadi. Vull dir, en un moment determinat, a Euskadi va conèixer molt de prop tota la realitat basca, va conèixer la realitat de Madrid, va conèixer tota la problemàtica, no sols d'estar al diari Avui, sinó que després anar-se'n a fer de màxim responsable polític d'un diari que va intentar estendre's per tot l'estat espanyol de la mà d'un empresari català que era el Público. I va fer una experiència que jo crec que potser no ha anat bé, però va ser bona per ell i bona perquè també va ser un entrenament. I després tenim un altre company, en Joan Rossinyol, aquest és un periodista que va ser delegat, és ara el delegat del diari Ara, ha treballat als serveis informatius de Catalunya Ràdio i ha sigut capaç, entre moltes coses, de fins i tot exercir com a professor a la Universitat de Vic. Que són homes de país, són professionals de país, no són apolítics. No és aquesta conya de que molts periodistes et diuen jo sóc apolític, jo no sóc... No. Ells tenen una ideologia, voten unes coses determinades i fan la seva. Però són unes persones que tenen, com diu el president Pujol. El president Pujol deia de la Mònica Terribas, el gran, diguéssim, halago que fa de la Mònica Terribas, deia, potser hi trobaria alguna crítica al president Pujol, però deia, és dels periodistes que tenen el país al cap. Jo, per mi, això és el que jo els vull dir amb ells dos. És a dir, vosaltres, cada un pensa el que pensi, actua de manera... però són dos joves que tenen el país al cap i actuen amb aquesta conseqüència i amb aquesta obertura i pluralitat. Escolteu, avui és el dia que no sé què deu haver passat, però un s'ho tem el que ha passat, però bueno, avui els nostres partits polítics s'han reunit per parlar-nos d'això, per parlar entre ells del pacte fiscal i a veure quins acords prenen. Vosaltres creieu que té futur això, Ferran? Home, nosaltres creiem que té futur en tant en quant és una reivindicació justa. El que passa que en aquest llibre, parlant amb tots els polítics del catalanisme, i comparteixen, evidentment, que és una reivindicació justa, que s'ha d'atendre, però també li veuen un futur molt negre. Li veuen un futur molt negre a Madrid perquè parteixen de la base que el govern del Partit Popular no hi cap a la seva estructura d'estat el que seria el pacte fiscal, el concert econòmic, la hisenda pròpia, com vulgueu dir, o sigui, no la vol i a més considera que en aquests moments no la pot donar, o sigui, ni vol ni pot. Per tant, té futur? Sí, té futur a Catalunya, en tant en quant pot ser un motiu d'unitat i pot ser fins i tot un motor per seguir avançant nacionalment, però un cop surti de Catalunya tots coincideixen a dir que té molt poc futur i per exemple Tements el pitjor, i al llibre en parlem molt d'Òmnium Cultural, la Muriel Casals, que ens acompanya aquí, a l'acte del 50 aniversari d'Òmnium ja va aventurar el que podia passar, de dir, si no ens en sortim, doncs haurem de fer alguna cosa, haurem de fer insubmissió fiscal. I veiem com aquests dies, avui hi ha una cimera, s'està parlant de tot això, però ja s'està pràcticament parlant més del pla B que no del pla A, perquè està clar això, que a Madrid ni poden ni volen, per tant sembla que difícilment hi haurà un pla A
i que el que sí que hi haurà d'haver o s'haurà d'assajar o buscar d'alguna manera doncs serà aquest pla B per veure com amb aquest mentrestant el país no se singularitza definitivament a nivell fiscal o no té un estat propi, doncs per aquest mentrestant com es gestiona, no? Què passa a Madrid? És a dir, el pacte fiscal a mi em recorda també cada dia més el tema de l'Estatut, perquè el pacte fiscal d'on neix? Neix en un moment en què hi ha la sentència del Tribunal Constitucional de l'Estatut, és un cop de porta radical contra les aspiracions catalanes de buscar un cert encaix amb Espanya. Espanya ens diu que no, ens diu Espanya és un relat tancat, és un projecte de nació la seva tancada i per tant vosaltres només hi teniu un cert encaix com a comunitat autònoma, com allò, el cafè para todos, no? En aquest punt, en aquest mur, l'ara president de la Generalitat planteja el pacte fiscal com una manera de saltar el mur, de buscar una certa sortida, un desassossec, perquè tots l'endemà de la manifestació del Passeig de Gràcia la pregunta de dir, i ara què fem? I ara cap on tirem? I ara quin camí trobem? En aquest punt es busca, escolta'm, què ens pot unir a una gran majoria d'una forma ràpida? La butxaca, els diners, és a dir, compartim que hi ha un maltracte financer a Catalunya. I per tant, el pacte fiscal neix en aquell moment i en un determinat escenari. Què passa? Que un any i mig després ens trobem en un altre escenari a Madrid, que és una gran majoria absoluta del PP, que és això, és un mur infranquejable i un mur que jo crec que ni en pitjors dels casos podríem pensar que seria tan dràstic i tan dur, no? Abans parlàvem d'aquesta idea de que a la Convergència, al nacionalisme català, hi havia una certa esperança de dir no, Rajoy no serà Aznar. Rajoy serà una mica diferent. És gallec, ha gestionat diputacions, és a dir, hi havia aquesta esperança de dir hauran après la lliçó, hauran vist com es comportava Zapatero, ell canviarà, tornarem en certa manera al paradigma de l'any 96 i ens hem vist que això, en mig any de govern, no ha passat res d'això i per tant el pacte fiscal està en aquest atzucac. I com pot influir la crisi actual? Perquè si pot ser també la gran coartada, no? La crisi actual, què passa? Clar, la crisi és la gran coartada per tots, per nosaltres, perquè veiem, com diem, caram, estem en un estat que té la prima de risc, em sembla ara quan veníem cap aquí, a 540 punts, que és un índex, bueno, el més alt de la història de l'estat espanyol, que té l'interès al 6,50, em sembla ja, el que es paga l'interès del deute espanyol. Clar, això ens pot anar a favor, però està clar que la crisi també, aquesta tempesta perfecta que pot ser per nosaltres la crisi, de dir, doncs, caram, és el moment, no s'entén una rebaixa, també ho pot ser per ells. I de fet hi ha moltes veus a Madrid, i això el Joan ho ha vist molt bé, que estan dient, doncs anem a aprofitar aquesta crisi per desmuntar l'estat autonòmic. Si seguiu l'actualitat i escolteu, ells tenen un ministre, que és el Cristóbal Montoro, que és el ministre de la cosa autonòmica, que tota la seva política autonòmica passa per fer de dit acusador contra les autonomies, fent-les constantment culpables del deute. O sigui, totes les seves intervencions passen per dir aquests senyors, les autonomies, són els culpables del deute, però vull dir, ja siguin els catalans, siguin els andalusos, siguin els valencians. Aleshores, clar, diguéssim que està fent certa fortuna a Madrid el discurs de dir, bueno, anem a aprofitar per desmuntar l'estat autonòmic. Clar, desmuntar l'estat autonòmic, nosaltres ens pot tocar el rebre, però també podem tenir alguna oportunitat, que és això, en forma de singularització, no? Vull dir, per tant, la crisi obre joc. És a dir, que després de la sentència de l'Estatut, sumat després al context de crisi tan profunda en què hem entrat, el que fa és canviar el focus. És a dir, fins ara el focus estava, encara el teníem molt centrat nosaltres a Espanya. Allò, què dirà Madrid? Això ens ho acceptarà Madrid? Aquest tipus de preguntes. Jo crec que ara, per primera vegada, per primera vegada des d'un temps ençà, el focus està sobretot en què vol ser el poble de Catalunya i cap on vol marcar el seu futur. I crec que aquest és el canvi de paradigma importantíssim i crec que és el context de la crisi, en aquest sentit, com diu el Francesc Homs, el portaveu del govern, la crisi és la tempesta perfecta per la independència, no? Ho serà en la mesura, com deia el Ferran, que nosaltres com a poble de Catalunya decidim que volem ser-ho, no? Però per mi la gran importància d'aquest nou moment històric en què la crisi juga un paper importantíssim canvia, és on situem el focus, és a dir, qui és el subjecte de l'acció en aquest moment històric, i crec que no hem de deixar escapar l'oportunitat de que ho siguem nosaltres, els catalans. Que caldria preguntar-los com veieu vosaltres la societat civil, la seva funció juntament amb la classe política?
Nosaltres, com deies abans tu, Miquel, no som ni apartidistes ni polítics, és a dir, creiem en el sistema de partits polítics i creiem en l'esquema de democràcia que tenim muntats, és a dir, no caurem en cap moment, i en el llibre no hi caiem, en dir, escolteu, els partits no serveixen, després en tot cas podem parlar dels partits i potser sí que plantegem alguns retocs o que la societat impulsarà alguns canvis cap al sistema de partits. Però els partits han de liderar aquesta nova etapa, tenen l'obligació de liderar-la. En aquest punt, la societat civil té una altra obligació, entenem nosaltres, que és la d'empènyer, la d'acompanyar. Així com abans deia, nosaltres com a periodistes tenim l'obligació d'anar desemmascarant les paraules i anar dient què s'amaga darrere de determinades expressions, la societat civil té en aquest moment l'obligació, entenem nosaltres, l'obligació gairebé democràtica, d'empènyer i d'empènyer cap a un determinat sentit perquè els esforços no es perdin. Entre altres coses perquè en un context de crisi, i nosaltres això ho hem anat dient a les presentacions que hem anat fent, en un context de crisi els esforços que es pot demanar a la població segurament també han de ser més mesurats i més dosificats, i sobretot que siguin respostes senzilles, clares, efectives, directes, unitàries, coordinades. És a dir, no podem deixar escapar les energies, no podem deixar escapar que ningú se'ns cansi, perquè la gent té grans problemes en el seu dia a dia i per tant tenim la responsabilitat de fer les coses molt ben fetes i de tenir un full de ruta molt clar i molt ben dictaminat. En aquest punt nosaltres el que demanem o el que apuntem és que caldria això, unitat i coordinació. En aquest punt apuntem tres coses, apuntem que Òmnium, per la seva dimensió, per la seva capacitat, per la seva història, per la seva projecció, pot fer, en certa manera, de paraigües de tot aquest moviment de la societat civil que treballa en favor del país, i apuntem dos projectes en els quals nosaltres creiem, que és l'Assemblea Nacional Catalana i l'Associació de Municipis que impulsa l'alcalde de Vic, i en aquest segon cas, d'una manera també, em permeto subratllar-ho, perquè al final qui la formen són càrrecs electes que tenen la legitimitat dels votants, i ens podem trobar casos concrets que existeixen en ajuntaments governats, per exemple, en el cas d'Osona, que és d'on soc jo, un ajuntament, el de Centelles, governat amb majoria absoluta pel PSC, que s'hi ha adherit. És a dir, per tant, aquests elements crec que no es poden deixar escapar. Jo crec que això, la valentia, la unitat i saber assenyalar consensos bàsics i amples. El Miquel parlava abans de l'any que vaig néixer jo, del 1977, aleshores hi havia l'Assemblea de Catalunya, que muntava manifestacions, i el lema eren tres coses, que era estatut, amnistia i llibertat. Al revés. Llibertat, amnistia i estatut d'autonomia, Eren aquests tres. Doncs avui, segurament, aquest consens el podríem trobar en coses com el dret a decidir. I Òmnium Cultural, per exemple, abans també parlàvem d'una altra gran manifestació, la del 10 de juliol, doncs va ser això, va ser tot, si us en recordeu, tota la polèmica política que hi va haver, però al final va poder ser, se'n van poder sortir, de posar aquell lema del nosaltres decidim. I ara que veiem que al cap d'un temps, i amb el que ens ha anat passant amb aquest any i mig, quan nosaltres fem aquest llibre, ens trobem que parlem amb dirigents del PSC, com la Laia Bonet o com l'Antoni Castells, que estan també fent aquest camí cap al dret a decidir, que pot ser un punt de trobada, com als finals dels anys 70 ho era això de llibertat, amnistia i estatut d'autonomia. Hi ha gent que en diferents xerrades i intervencions que veig que diuen home, és que estem fotuts de classe dirigent. I quan ens referim a classe dirigent no ens referim únic i exclusivament a la classe política. La classe política simplement és una part d'aquesta classe dirigent. Com veieu vosaltres, com a persones joves, la classe dirigent del país en aquests moments? La classe dirigent també és l'Església, vull dir, classe dirigent és tot. Vull dir, el Barça, per dir alguna cosa, tot plegat. A nivell polític, jo penso que, per exemple, a l'esquerra la classe dirigent s'ha fos. O sigui, el procés, tot el que és el procés de l'Estatut, que va agafar a l'esquerra governant, el tripartit, el fet que l'Estatut acabés com va acabar, la crisi econòmica, i que la forma de govern que van fer el tripartit no va acabar de funcionar, ha acabat enduent-se per endavant a tots els dirigents de l'esquerra catalana. Per tant, ara hi ha una nova classe dirigent de l'esquerra, que seria el Pere Navarro, l'Oriol Junqueras, el Joan Herrera, està molt per fer. En canvi, hi ha una altra classe dirigent que ha sobreviscut, que seria l'Artur Mas, que n'ha sortit
de tot aquest procés, doncs al final ell n'ha sortit bé, però ara té un repte molt difícil entre mans, i després hi ha un Josep Antoni Duran i Lleida, que és etern. Nosaltres, en el llibre, i ho acostumem a dir a les xerrades, veiem un problema en el moment en què estem, i és que els lideratges actuals és com allò d'anar en bicicleta, és a dir, si deixem de pedalar, caiem. I en aquest moment és així, és a dir, si els lideratges d'avui, socials, econòmics, polítics del país, deixen de pedalar, hi ha el risc que deixin de pedalar, perquè l'ofec és important, caurem. Perquè avui no fer res és anar endarrere. No fer res és tenir una Generalitat de cartó-pedra, és tenir un autogovern com qualsevol altra autonomia en aquest cafè per a tots 2.0 que ens volen intentar vendre, no? És a dir, en aquesta certa harmonització. Per tant, nosaltres creiem que aquí el que cal és trobar aquests lideratges que vagin empenyent el país, que vagin pedalant i sobretot amb una idea que deia abans el Ferran i que nosaltres plantegem al final del llibre com uns dels consensos bàsics, és a dir, això, que es busqui la unitat. Ara més que mai s'ha de buscar la unitat amb determinats consensos que passen per nosaltres, per la llengua, per respectar l'economia, per les infraestructures i sobretot per deixar clar que la sobirania del poble de Catalunya rau en el poble de Catalunya. I per tant ens caldrà buscar lideratges, segurament lideratges compartits, que treballin al voltant, cadascú des del seu angle, cadascú des del seu àmbit, que treballin al voltant d'aquests grans consensos. És a dir, més que lideratges, segurament el que ara ens falta és, primer de tot, definir aquests consensos, arribar a dir, treballarem tots en aquesta línia, cadascú des del seu punt de vista, al voltant del dret a decidir, federalistes, independentistes, confederalistes, i un cop tinguem això clar, segurament serà més fàcil que emergeixin lideratges que, com passa a tota la resta d'Europa, cada cop són més compartits i sobretot cada vegada són més efímers també. Hi ha dos títols molt suggerents, no? Dels capítols, diguéssim. CiU, transició nacional o autonomisme, i després un altre que diu on és l'esquerra nacional? Podríem parlar, evidentment, el país hi ha de ser-hi tot, hi ha de ser iniciativa, hi ha de ser part del Partit Socialista, si no la gran majoria social no la tindrem, però és evident que l'eix central d'avançar cap a la llibertat de Catalunya nacional, cap a la independència, passa per CiU i passa per l'Esquerra Nacional, que són les dues grans forces. Com ho veieu, això? CiU i... L'Esquerra Nacional segurament és l'espai que en aquests moments no està definit. Vull dir, amb el que li va passar a Esquerra Republicana, que va intentar aquesta operació de fer una gran Esquerra Nacional amb el tripartit opant al PSC, doncs això no ha acabat de funcionar i ara segurament el que falta i el que sembla que no s'acaba de configurar és aquesta CiU d'esquerres, no? O sigui, un partit a l'esquerra que sigui nacional, o sigui, que no tingui lligams o dependències amb Madrid, que sigui prou ampli o prou plural i que pugui fer això, agafar gent de totes les sensibilitats del catalanisme, des d'aquest catalanisme més clàssic fins a l'independentisme. Això, per exemple, si ho sentim, ja hi ha qui ho formula, també inclús dins el PSC. El Joan Ignasi Elena ha fet un corrent i dins de l'executiva vol fer aquesta aliança nacional de progrés. Vull dir, ja el diagnòstic dins de l'esquerra és compartit que faltaria aquesta CiU d'esquerres, perquè CiU, si alguna cosa Convergència i Unió l'ha caracteritzat, ha sigut un cert olfacte per saber cap on anaven les tendències, caçar vots i unir tot un espai i posar-se una mica al costat de la societat, que és una mica una crítica que també a vegades se li ha fet a Convergència i Unió de dir no, és que no ho has tirat prou del carro a nivell nacional. Jo crec que ells sempre els ha definit ser molt prudents, de dir mai ni un pas per enrere de la gent, però tampoc ni un pas per endavant. I de fet, si mirem les enquestes del CEO, jo crec que és molt interessant, veiem això del 30-30-30. O sigui, la nostra societat, quan a la gent se li pregunta què votarà en un referèndum d'independència? Això és molt volàtil i és sí, no, però ja ho veurem. Però jo crec que la pregunta interessant és quin model vol per Catalunya, si vol que sigui una regió d'Espanya, si vol que sigui una comunitat autònoma, si vol que sigui un estat confederat dins d'Espanya o si vol que sigui un estat lliure de la Unió Europea, com Dinamarca o com qualsevol altre. Doncs al conjunt de la població veiem que això
evidentment el tema d'una regió doncs, és molt minoritari, és un 7% crec, però la resta és 30-30-30. I dins de l'electorat de Convergència i Unió també és 30-30-30. I l'evolució en els darrers anys ha sigut pràcticament idèntica a nivell social, és a dir, s'ha passat d'un 15% d'independentistes durs a la societat, de gent que deia no, jo vull un estat propi per Catalunya amb tots els ets i uts i sense cap però ni confederacions ni res, doncs aquest 15% en els últims 5-6 anys a nivell de la societat s'ha convertit en un 30% i a nivell de Convergència i Unió també. Per tant, diguéssim, ja segueix aquest procés d'acompanyament, no? I en el cas de Convergència només 2 apunts. El primer és, enllaçant amb el principi, si falla el pacte fiscal, amb quin programa electoral aniran a les següents eleccions, és a dir, aquí hi haurà un debat molt interessant per veure cap on evoluciona la principal força política del país, això per un cantó, i per l'altre també hem de pensar que les bases del partit no són les de fa uns anys, és a dir, i això es veu doncs, parlant amb regidors del territori, amb alcaldes, en què la tensió dels últims anys també ha fet que les bases s'hagin anat tensant, s'hagin anat sobiranitzant i per tant que tot fa preveure que serà molt més difícil poder tenir alguna temptació de baixar el llistó nacional, no? I per tant aquest serà el nou gran dilema que veurem l'any que ve. El Quim Torra, que és un editor que surt al llibre, ell parla d'una idea que a mi m'agrada molt sempre, que és la del bany Maria, no? Diu, això del bany Maria, allò de tenir la clau d'anar pujant i baixant el gas per anar fent bullir, i això cal un lideratge, segurament com per exemple el que tenia el president Pujol, que era un gran lideratge que podia regular molt bé el país, però segurament els temps han canviat molt i per tant tot està molt més accelerat i serà molt més difícil que aquesta estratègia del bany Maria, de l'anar fent, perduri, no? Allò que us deia abans, és a dir, el temps de crisi el que fa és que o si deixes de pedalar, caus, i és en el moment en què estem.